La primera sesión de las 5 sesiones de esta reflexión y debate sobre la Administración de Justicia en Cataluña. A los coordinadores nos pareció oportuno empezar este debate y reflexión haciendo referencia al derecho comparado, es decir, seleccionando aquellos modelos que nos da la impresión que pueden tener más relevancia a los efectos de incorporar alguna iniciativa presente en estos modelos al futuro modelo de la administración española y catalana. La primera tarea, evidentemente, era seleccionar los modelos. ¿Qué modelos nos parecían relevantes? A estos efectos, evidentemente, teníamos un punto de partida claro. Tendríamos que buscar modelos de estados democráticos, modelos en los cuales existe, se estructuran a partir del principio de la autonomía política, sea esta una autonomía de lógica federal o sea esta una autonomía de lógica regional. A partir de este punto de partida, es decir, coger estados compuestos, el segundo elemento entraba ya en la estructuración del poder judicial que tiene cada uno de estos modelos. Entonces, a partir de esta lógica, ¿qué seleccionamos? Seleccionamos aquellos modelos que nos parece que tienen una tipicidad superior. Es decir, que dentro de los estados federales que hay en el mundo y dentro de los estados autonómicos, nos parecía que el Poder Judicial podía estructurarse en cinco modelos particularmente relevantes. Uno era buscar un modelo de federalismo dual, de federalismo fuerte, de federalismo judicial fuerte. Y aquí, evidentemente, teníamos una doble opción, que era la opción de los Estados Unidos de América o la opción de la Confederación Helvética, la opción de Suiza. Optamos por seleccionar los Estados Unidos de América, sin renunciar a que en el informe escrito final se tengan también en cuenta elementos de la Confederación Helvética. A partir de aquí, igual nos parecían modelos que tenían una particular relevancia, sin ser modelos de federalismo judicial puro, pero sí que eran modelos de un federalismo, de federalismo fuerte, asentado y con elementos particularmente relevantes o que podían serlo a efectos de la incorporación, que eran el caso del Canadá y el caso de la República Federal Alemana. Y estos diríamos que eran los tres modelos: Estados Unidos, República Federal Alemana y Canadá, eran los tres modelos que cogíamos dentro de la familia que se denomina ella misma la familia federal. Teníamos que seleccionar modelos de la lógica no federal, elementos que no se definen como estados federales. Entonces, obviamente, hay un punto de partida, absolutamente necesario. Diríamos que tener en cuenta lo que hace el primer estado autonómico, el primer estado regional, que se regionaliza con carácter general, aunque los antecedentes se encuentren en la Constitución de la Segunda República Española, el primero que se estructura con carácter general es el modelo italiano. Por tanto, acudir, ¿qué sucede en el modelo italiano? Que seguramente es el modelo que abre la lógica de que la regionalización alcanza a las funciones legislativas y a las funciones ejecutivas y, sin embargo, no alcanza a las funciones jurisdiccionales. Es decir, que el dualismo típico del federalismo originario
rompe en el Estado regional. Incluso se llega a afirmar que una de las características que distingue el Tribunal Constitucional, aún lo recoge indirectamente en la sentencia 31/2010, que una de las características que distingue al Estado regional en relación con el Estado federal justamente es que no existe descentralización, que la autonomía no llega al ámbito del poder judicial. Y este sería el cuarto modelo. Y el quinto modelo es un modelo extraordinariamente singular. Extraordinariamente singular y con, por su poder descentralizador, por las extraordinarias competencias jurisdiccionales que tiene Escocia dentro del Reino Unido. Y además con una singularidad, que estas extraordinarias competencias las tiene antes de la devolution. Que esto es lo que le aporta particular singularidad. Es decir, que antes de que se produzca la devolución en el ámbito legislativo y en el ámbito gubernamental, resulta que ya Escocia tiene un poder judicial propio. Y estos son los cinco modelos con los que vamos a actuar como puntos de referencia para esta sesión. Teniendo los modelos, hay que decir que nos resultó muy fácil buscar a los ponentes. Es decir, nos resultó muy fácil porque todos ellos tienen obra conocida sobre esta tarea. Conocen profundamente los sistemas y además aceptaron de forma inmediata la invitación que se les cursó a través del Centro de Formación. Con lo cual, a todos ellos tengo que ya adelantarle las gracias. Agradecimiento que se extiende no solo a que estén aquí con nosotros, sino que además han cumplido escrupulosamente. Nos han enviado el texto escrito está a disposición de los coordinadores. Y además han cumplido una cuestión que a veces no gusta mucho a los profesores universitarios, es que les dábamos unas pautas. O sea, les decíamos, les invitamos a ustedes, pero le agradeceríamos que su ponencia respondiera a las pautas que los coordinadores determinaban. Estas pautas, evidentemente, no tienen mucho secreto. La primera, aproxímenos usted a los rasgos generales del modelo de administración de justicia en el Estado que analiza. La segunda, ¿qué facultades, qué poderes tienen las entidades territoriales, los Estados miembros o las regiones dentro de este modelo? Y la tercera, dado su conocimiento del modelo, ¿qué elementos de este modelo sugeriría usted que fueran incorporados al modelo de administrar futuro, modelo de administración de justicia española o catalana? Esta es la coherencia. Pues bien, todo esto lo han cumplido escrupulosamente y ya, a la vez que lo agradezco de nuevo, les hago únicamente una última sugerencia, que seguro que la cumplirán, porque son muy ordenados y disciplinados. Y es que también ahora en la exposición oral respeten un tiempo prudente entre 20 o 25 minutos. En ningún caso que superen los 30. Lo prudente parece que sería los 25, máximo de 25 minutos. Pues muy bien, y con estos antecedentes, agradecimientos, no me queda más que pasar la palabra al doctor Xavier Bosch Marín, catedrático de Derecho Constitucional de la Universidad de Barcelona, que es el que nos hablará del caso o el modelo de Canadá. Tienes la palabra, Xavier. Muchas gracias.
Moltes gràcies per la invitació, especialment als coordinadors i al centre que ens acull. Jo voldria plantejar-los a vostès un esquema que es desenvoluparà en quatre apartats que seran ràpids en el seu desenvolupament per intentar complir escrupolosament el que se'ns demana. En primer lloc em referiré al marc constitucional i a l'estructura del poder judicial a Canadà, en segon lloc a les competències que té la Federació i les províncies, en tercer lloc, a la dimensió federal del poder judicial a Canadà, que ja penso que és un poder judicial únic, i en quart lloc, amb un signe d'interrogant, ateses les diferències de model i de cultura jurídica i política, les possibles lliçons que de l'estudi d'aquest model se'n poden desprendre per al nostre cas. El problema de fons, que jo crec que ha de ser el fil conductor d'aquesta exposició, és la participació de les províncies a la selecció dels jutges. Com veurem, la selecció dels jutges de tots els tribunals, excepte els tribunals estrictament provincials, depèn d'una decisió del govern. A tall d'anècdota, que potser no ho és tant, si nosaltres examinem la llei constitucional de 1867, que és la part orgànica, diguem-ho així, de la Constitució de Canadà, trobarem que hi ha una referència al poder legislatiu, trobarem que hi ha una referència al poder executiu, però no es parla de poder judicial sinó de judicatura, perquè la concepció heretada potser d'una visió de la tradició britànica no existeix com a tal, diferenciat en la cultura jurídico-política canadenca, un poder judicial tal com el coneixem aquí. El que sí que existeix, evidentment, és un criteri molt fort i molt assumit d'independència dels jutges en la seva actuació, que és una altra cosa. Però passo directament a referir-me al marc constitucional. El marc constitucional, com els deia, deriva de la llei constitucional de 1867 i allà aquesta llei el que fa és sobreposar-se a les atribucions que tenien les antigues colònies que vivien separadament les unes de les altres per constituir una nova colònia a partir de 1867, ara fa 150 anys, una nova colònia, un nou dominion, que era el Canadà. Allà es parla, per tant, el que significa és que aquesta llei el que fa és reconèixer part dels òrgans jurisdiccionals que existien i sobreposar-ne de nous. En primer lloc, podem trobar una referència a les competències que tenen les províncies per mantenir els seus propis tribunals, els que existien en aquell moment, més el que en els nostres termes seria l'administració de l'administració de justícia, d'una banda. En el capítol directament referit a la judicatura, repeteixo, no és poder judicial, hi ha referències a la designació dels jutges dels tribunals superiors, és a dir, dels tribunals de darrera instància en cadascuna de les províncies, que correspon amb la formalitat de la intervenció del governador general, és a dir, el delegat de la reina de Canadà, una designació que fa el govern federal, i finalment el que és el precepte que faculta el Parlament Federal a crear tribunals federals per la millor administració de les lleis de Canadà. I d'aquest article, sent ús, se'n deriven des de 1985 tres lleis que són importants: la llei de la judicatura dels jutges, la llei del que podríem considerar de manera molt genèrica del contenciós administratiu, és a dir, els tribunals federals, i després el Tax Court of Canada, que és el tribunal, podríem dir, relatiu a problemes d'impostos. Aquest seria el marc constitucional. L'estructura, com els deia, té tres nivells d'un poder judicial que, insisteixo, és únic. En primer lloc, hi ha a la província, hi ha els tribunals, els tribunals provincials d'abast a tota la província, els tribunals superiors provincials i, en darrera instància, els noms varien en tots els casos, els tribunals d'apel·lació. Veurem més endavant que un tribunal actuï en la província no significa que la província participi en la designació dels seus integrants, almenys en el cas dels tribunals d'apel·lació. I en el segon nivell, els tribunals federals venen presidits per un únic tribunal, el Tribunal Suprem, per sota del qual hi ha el Tribunal Federal d'Apel·lació, que és el tribunal de segona instància, tant pel Tribunal Federal com pel Tribunal Econòmic, o el Tax Court of Canada. Igualment, hi ha un tribunal militar amb jurisdicció a tota la federació o l'àmbit on actuïn les forces armades de Canadà, el Tribunal Militar d'Apel·lació, i, en primera instància, abans, un tribunal militar.
perquè quedi potser més clar, els proposo el següent quadre. De l'article 101 en deriven els tribunals que tenen un àmbit jurisdiccional de tota la federació, el nomenament i la remuneració dels jutges depèn de la federació i la competència que deriva d'aquesta és un establiment de tribunals, és a dir, aquest article faculta per l'establiment de tribunals. En segon lloc, trobem els tribunals que tenen com a àmbit jurisdiccional la província, però també són de designació federal els seus membres i que tenen com a competència aquelles matèries específicament designades per les lleis que els creen. I en el lloc de la competència de l'àmbit jurisdiccional de la província, allà sí que el nomenament i la remuneració dels jutges depèn de la província i la seva competència són les matèries civils i penals, que és competència a la penal federal, amb un codi penal únic, i en tot cas tenint en compte que el procediment penal li correspon també és la regulació, la competència federal. Extenent-me una mica, ampliant el que els havia dit, trobem d'una banda els creats d'acord amb l'article 92.14 de la Llei Constitucional de 1867, que són els tribunals de jurisdicció civil i militar que inclouen normes de procediment civil. L'article 101 són el Tribunal General per Canadà. Convé recordar que el Tribunal Suprem de Canadà es crea a 1875, però no esdevé un tribunal de darrera instància fins 1949, la darrera instància, com per altres colònies britàniques, era la comissió assessora del Consell Judicial de la Corona. I després trobem els creats a partir de l'article 96, que són creats per les províncies, i aquells tenen competència específicament assignada per les lleis de creació. Si les lleis de creació no diuen altra cosa, assumeixen el coneixement dels afers als tribunals estrictament provincials. Ho veurem més clar en una diapositiva posterior. De manera que el model general queda estructurat de la següent manera en escala federal. En primer lloc, en el cim, el Tribunal Suprem, per sota d'ells el Tribunal Militar d'Apel·lació, el Tribunal Federal d'Apel·lació, els Tribunals Provincials d'Apel·lació i després, per sota del Tribunal Federal d'Apel·lació, el Tribunal Federal i el Tribunal Econòmic, el Tax Court of Canada. En aquest organigrama, el que és rellevant, sobretot els efectes de verificar fins a quin punt el poder judicial canadenc, valgui l'expressió, està veritablement descentralitzat, hem de partir d'una tradició que prové de la tradició britànica. Un dels pares del dret constitucional britànic, Dicey, indicava que els continentals havíem entès molt malament el que significava Montesquieu, que en realitat no hi havia hagut mai a Anglaterra i per extensió al Regne Unit un poder judicial diferenciat perquè es partia de la sobirania del Parlament i del qual, que era el poder legislatiu, del qual penjava el poder executiu, que tenia dues cares. Un poder executiu responsable d'assegurar el compliment general de les lleis, d'aplicar-les, d'enforce les lleis, i el que era el responsable d'aplicar-les a casos concrets, a les disputes, que eren els òrgans judicials. D'aquesta manera, aquesta prevenció és important perquè el paper fonamental que té el govern federal i que tenen també els governs de les províncies a la designació dels jutges no ens ha d'escandalitzar si el traslladem mecànicament al nostre model, perquè ve d'altra banda compensat per una gran cultura, una gran assumpció professional de la independència que tenen els jutges. El govern federal, doncs, nomena tots els membres tots els tribunals federals i els tribunals superiors i d'apel·lació de les províncies. Què vol dir això? Per simplificar i avançar el que pot ser la designació del procediment. El mecanisme de designació, després faré referència al Tribunal Suprem, però el mecanisme de designació dels jutges que formen part dels tribunals dels quals el nomenament depèn del govern federal
funciona de manera següent. Si hi ha una vacant, qualsevol membre del bar, és a dir, qualsevol jurista però pràctic, això inclou des dels que els advocats, però també inclou els que treballen en l'administració, els fiscals també, qualsevol d'ells pot presentar la seva sol·licitud a una comissió de caràcter federal. Aquesta sol·licitud ha d'anar acompanyada de cartes de recomanació i aquesta comissió està formada, ja ho veurem més en detall, per magistrats, per funcionaris de policia i per algun membre de la societat civil, podríem dir, proposat normalment pel Parlament. El dossier és examinat, es poden fer indagacions suplementàries a tall d'anècdota, podem dir que és valorat positivament que el candidat hagi fet tasques, podríem dir-ne, de voluntariat altruista, col·laboració amb clíniques jurídiques d'atenció a les persones desfavorides, etc. Però el que es planteja a continuació d'aquí és un apte o no apte, és a dir, i és un informe confidencial que passa al govern. El govern és el que decideix i no se sap si ha decidit els que l'havien proposat o algun que no havia estat proposat. Aquesta comissió consultiva informa sobre les candidatures, aquestes són 17 comissions i que estableixen, com els deia, anys d'exercici professional. Quin és el control que hi ha al darrere d'això? Com pot ser que això funcioni i tingui un mínim de credibilitat? Doncs funciona en part perquè al sortir tots del mateix coixí, que és les associacions professionals, és a dir, els Bagó de Canadà, és obvi que els que han de ser advocats volen que esdevinguin jutges aquelles persones que A, tinguin un coneixement claríssim del dret i B, que tinguin una capacitat de tracte i de comprensió que no faci insuportable la seva actuació davant dels tribunals. I, en segon lloc, una autoconcepció que tenen els magistrats que els fa des del minut 1 que se sap quina és la seva proposta de designació evitar mostrar-se en públic fins als que els dies abans eren els seus companys de despatx o no compareixer a les vistes que tenen programades si el que eren era fiscals, o sigui, i es considera encara de mal gust ser vist en públic amb advocats, si un és jutge o magistrat, dinant o sopant o prenent canyes amb ells. Hi ha de manera anàloga, això funciona en els tribunals provincials exactament igual a totes les províncies, en els òrgans jurisdiccionals en els que hi ha una vacant, doncs una es postula i el mecanisme és el següent, és el ministre de Justícia de la província el qui decideix a partir d'un informe confidencial del qual no hi ha manera de saber quins són els rànquings, quins són els proposats i els que no ho són. Això mereix una consideració especial en el cas del Tribunal Suprem. Per què? Doncs perquè el Tribunal Suprem de Canadà és un òrgan que també té la capacitat de determinar la inconstitucionalitat de les lleis, encara que funciona amb criteris similars al Tribunal Suprem dels Estats Units, és a dir, amb una diferència que explicaré tot seguit. És a dir, per accedir al Tribunal Suprem cal que hi hagi un permís, que doni un permís per al Tribunal Suprem per acceptar l'apel·lació, per acceptar el recurs, no és ni de lluny automàtic, excepte en la pràctica en casos penals. El que es distingeix això del sistema dels Estats Units és que el Tribunal Suprem de Canadà també actua com a òrgan consultiu, és a dir, el Tribunal Suprem de Canadà emet dictàmens i emet informes, alguns d'una gran repercussió, com el famós i tantes vegades citats dictàmens sobre la secessió unilateral de Quebec. Són 9 jutges dels quals, i aquestes són dades que ens poden semblar interessants, com insistiré després, 3 han de ser necessàriament del Quebec per la llei del Tribunal Suprem. Tradicionalment, aquestes 9 posicions, aquests 9 llocs, millor dit, es complementen
per convenció amb altres tres que són d'Ontario. Quebec i Ontario són les províncies més poblades, encara que avui dia aquest equilibri ha canviat una mica, un de les províncies atlàntiques i dos de les províncies de l'oest, que estan en plena efervescència demogràfica, de manera que hi ha discussions sobre aquesta convenció de composició. El que és interessant és destacar que aquí un cop més és el governador general, és a dir, formalment el cap de l'Estat per delegació de la Reina d'Anglaterra, a proposta del primer ministre. El primer ministre rep, això són canvis recents, el més recent una pràctica que no comporta modificacions legislatives de l'octubre de 2016, el primer ministre fa una consulta a la comissió consultiva de nomenaments del Tribunal Suprem que proposa entre 5 i 8 noms, dels que en torna 3 i el primer ministre en proposa un. Aquest un compareix al Parlament per respondre a les preguntes, però aquesta és una pràctica que no s'ha acabat de consolidar ni de formalitzar. Hi ha límits aquí? Sí, hi ha límits, entre els quals, com els deia, hi ha la consideració que hem de tenir sobre aquesta tradició que fa que hi hagi una dependència claríssima en la composició dels tribunals canadencs per part dels poders executius. Hi ha una separació funcional de poders a Canadà? Sí, però amb molts límits. És més important la rellevància que pot tenir el poder judicial en la dimensió federal. No hi ha un poder judicial dividit, però sí que en aquest esquema central o unitari, si volen vostès, hi ha una participació no decisiva, però sí important, per part de les províncies. Com es pot concretar això? Les províncies estan subordinades a la possibilitat de que el tribunal, de que el Parlament Federal creï tribunals federals amb competències federals. És veritat que no hi ha participació d'òrgans representatius de les províncies en la selecció dels jutges, però recordem que la selecció dels jutges pot ser percebuda com una funció del poder executiu, del govern tradicionalment considerat en la nostra perspectiva. Ara bé, tot i que no tinguin una participació decisòria, sí que hi ha un element que podem considerar compensatòria, que és que el ser una estructura en la qual una persona es postula per un lloc concret i no per integrar-se en un cos de jutges o de magistrats que pot comportar mobilitat, hi ha una vinculació a la concepció del territori, als problemes concrets i a les pràctiques habituals de l'administració de justícia a aquest territori. És més, l'any 2014 es va plantejar un problema respecte a la idoneïtat d'un candidat proposat pel primer ministre per ocupar un càrrec al Tribunal Suprem que no complia, així almenys ho va determinar, amb els requisits que estableix la llei del Tribunal Suprem per el no haver exercit formalment 10 anys de pràctica a Quebec, i el tribunal va dictar una sentència que deia que no era idoni aquesta persona, i afegia que aquesta vinculació tenia aquesta vinculació, en aquest cas a la província de Quebec, tenia no només l'objectiu d'assegurar el coneixement del dret de Quebec. Hem de recordar que el dret civil de Quebec és diferent de la resta de Canadà, el dret civil de Quebec és un dret codificat a la francesa, diguem-ho així, sinó a més perquè el coneixement perquè també significava un coneixement i una assumpció dels valors propis de la província, en virtut de la qual, pel seu origen, havia d'accedir en el Tribunal Suprem.
El Tribunal Suprem, però, és als efectes que ens interessen, també un tribunal fonamental perquè resol els conflictes de competència, però, com els dic, la seva composició és determinada pel govern federal i el que ha de fer el Tribunal Suprem és guanyar-se la seva credibilitat i alguna vegada ho ha aconseguit mitjançant el famós dictamen sobre la secessió que, com acreditaven la portada del diari sobiranista Le Devoir el dia següent de conèixer, portava la reacció favorable a aquesta sentència tant dels federalistes, diguem-ho així, dels unionistes, com dels sobiranistes. Per tant, la percepció de la independència del poder judicial, encara que és bastant conegut i acceptat que hi ha un sostre de vidre, cap sobiranista esdevindrà mai, és la percepció, membre del Tribunal Suprem de Canadà, però sí que hi ha una voluntat, almenys l'acreditat en els moments crítics del Tribunal Suprem, de manifestar-se amb una imatge al màxim d'independent possible. Quines lliçons en podem treure? Home, és una mica difícil treure lliçons de tot això, perquè la diversitat de la tradició jurídica, de la cultura jurídica, és enorme. Però sí que sense... potser tocar massa coses sí que podria establir-se una diversitat de l'origen dels magistrats, potser del Tribunal Constitucional, és a dir, obligar a que la pràctica professional o els 15 anys de prestigi de la carrera professional puguin acreditar una diversitat geogràfica, de manera en que la diversitat, ni que sigui per aquesta via tan indirecta, pugui plasmar-se als màxims òrgans jurisdiccionals. Val a dir que el Tribunal Suprem de Canadà, a diferència de tots els altres tribunals federals, no és obligatori el coneixement passiu de les dues llengües oficials. Es dona per suposat i algun nomenament recent d'un magistrat monolingüe en el cas en anglès ha suscitat un cert debat i hi ha moviments per intentar que la llei del Tribunal Suprem també comporti l'acreditació del coneixement passiu de les dues llengües oficials de Canadà. A la resta de tribunals federals sí que és obligatori almenys el coneixement passiu i els debats davant dels tribunals federals es poden fer en qualsevol de les dues llengües oficials. També es pot fer en qualsevol dels tribunals, fins i tot provincials, en el cas de Quebec, on el francès és l'única llengua oficial de la província, per l'administració federal també ho és l'anglès, també hi ha un règim lingüístic que obliga el coneixement passiu de facto de les dues llengües oficials per part dels jutges i magistrats. I el tercer lloc, que aquest és encara el més difícil, i per acabar, la tercera lliçó potser és la més difícil. Reconsiderar la via d'accés a la judicatura, en el nostre cas, és obligar potser un transatlàntic a fer un gir de 90 graus quan està en plena navegació. I probablement això és molt difícil. Però... diguem-ne, donar més influència al que són altres, bàsicament els advocats, com unes peces essencials de l'administració de justícia perquè puguin tenir una veu, si no una influència decisòria, com a mínim una veu combinada amb la presa en consideració de les pràctiques professionals en territoris diferenciats, tot això potser seria un element a considerar. Però, com els dic, a mi em sembla que des del punt de vista tant estructural com de cultura jurídica o política són tantes les diferències que haurem de fer molts esforços per estar en condicions d'assimilar aquests canvis a casa nostra si mai arriben. Moltes gràcies.